Ruth, bon dia. Hola, molt bon dia. Va, seguim amb més històries de superació, com dèiem. Avui, quina temàtica tractem? Mira, avui tornarem a parlar de música, i dic tornarem perquè és un tema recurrent en les històries de superació que hem conegut fins ara. En aquest cas, però, també parlarem de la música com a canal d'expressió, tant per transmetre sensacions i emocions, com alhora també per comunicar-te amb la resta de la gent. Llavors, diguem que amb aquest fet, no, la música sempre va acompanya. És un paper fonamental. És un paper fonamental. I fins i tot arriba un punt, no, que no és només un motor de vida, sinó que en molts casos fins i tot se converteix d'alguna manera en una salvació. Per tant, avui amb qui parlarem? Avui parlarem amb una persona jove, a qui li agraden molt els animals i també li agrada molt la història, i que fa uns anys va decidir convertir allò que més l'obsessionava en la seva professió. Avui coneixerem Jana Ginesta. Jana Ginesta té 20 anys i es dedica a la música. Actualment estudia els graus superiors d'oboè i de piano al Conservatori del Liceu. Està fent tercer, però ja ha trepitjat uns quants escenaris destacats. Preciosa aquesta. Això va ser, ara farà un any, al Gran Teatre del Liceu. Allà va fer de solista, però també toca en diverses orquestres del territori, a la Jove Orquestra Nacional de Catalunya, a la Jove Orquestra Simfònica de Barcelona o a la Jove Orquestra de les Comarques Gironines, entre moltes altres. Però malgrat que en tot allò en què ha participat sempre ha estat envoltada de gent, socialitzar li costa. I això precisament té a veure amb el diagnòstic que va rebre als 15 anys, que és autista. Tot i això, precisament amb la música, no se sent mai sola. Una afició, fer puzzles, i una cançó, la que sentíem abans de fons, el quart moviment de la suite Bergamasc, anomenat Papacit, de Claude Debussy. M'he embolicat jo sola. No, sí, sí, sí. Jana Ginesta, bon dia. Bon dia. Abans d'entrar en més detall a conèixer una mica la teva història, què és per a tu la superació personal? Per mi és com una manera de conèixer-te, no? A tu mateix, i a mi això amb la música m'ha ajudat moltíssim al llarg de tota la meva vida, des de que era petita, i de com conèixer-te. I encara m'estic coneixent, però segueixo. Comencem ja i remuntem-nos als inicis. Tu com vas començar a fer música? Mira, jo per un problema de logopèdia de molt petita em van recomanar que cantés. I els meus pares em van dur al Palau de la Música, a l'Orfeo Català, i em van fer una prova d'accés per al cor de petits i vaig entrar. I llavors doncs vaig estar 2 anys al cor de petits i m'ho passava pipa. I després vaig començar a fer tota l'escala de cors, diguéssim, i vaig passar per cor de petits, cor de mitjans, cor infantil i finalment cor de noies. I diguéssim que el cor, l'Orfeo Català, ha sigut tota la meva base musical des de molt petita. Vas decantar-te per la música perquè t'ho van recomanar. No sé si a casa teu o a la família són músics. No, ningú. Per tant, vas fer cap a la primera, música, sí, sí. Per una mica per casualitat. Sí, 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 per un problema físic de logopèdia, doncs em van dir, mira, que canti. I llavors, pues, així com qui no vol la cosa, em vaig apuntar i em va agradar tant que vaig seguir durant l'etapa escolar també, i llavors, doncs, sí. Per tant, durant molts anys, com us explicaves, vas estar combinant el cor de petits de l'Orfeo Català i la resta de cors de l'Orfeo Català amb els estudis regulars, com poden ser durant l'escola o durant l'ESO. Com recordes aquests primers anys havent de combinar les dues coses? Difícil, difícil. Els primers anys, quan era molt petita, jo anava supercontenta al cor, perquè a l'escola, bueno, pues, era difícil, no? Perquè, bueno, passaven coses i de tal,
Llavors el cor sentia que era superfeliç, era com una porta a un altre món, podríem dir. I a l'etapa més de primària, pues, jo no ho notava tant, però l'ESO sí que va ser una etapa molt, molt dura. Llavors el cor em salvava, sí. Després entrarem amb més calma a parlar d'això. Però tu en aquell moment també, quan eres més petita, si no recordo malament, tu tot el que cantaves ho volies tocar. Sí. Era una mena de joc o de curiositat? Sí, bueno, clar, el cor cantava moltes cançons i llavors el que es feia és que quan eres més petita te les aprenies de memòria. I clar, jo a casa, a la nit o durant el dia, pues, el cap continuava, no?, cantant, i encara que no estigués al cor. I llavors, doncs, clar, jo agafava el piano i deia, pues, no sé, jo vull tocar aquesta cançó que m'ha estat treballant, i d'oïda una mica pues, l'anava traient, i clar, això es va anar com cada vegada més, no?, perquè m'encantava. Llavors tot el que cantava ho tocava amb el piano i d'oïda. D'oïda, sí. Que bèstia. I llavors més tard, disculpeu, entres al Conservatori del Liceu per fer el doble grau, el grau professional de piano, i en quin moment comences a tocar l'oboè? Mira, mentre feia el grau professional de piano i conjuntament l'ESO i conjuntament el cor, doncs el 2016 vam anar a veure un concert amb la meva mare al concert d'any nou de la banda de Barcelona, del municipal de Barcelona, i tocava en Xerezade, que és una obra preciosa, i clar, hi ha un solo d'oboè que és magnífic. Nosaltres estàvem al lateral, just quan veus l'orquestra per damunt. I l'oboista va tocar el solo, i és que va ser, pues, no diré amor a primera vista, però amor a primera audició, podríem dir, però va ser com... li vaig a la meva mare després quan es va acabar el concert, mama, jo vull estar aquí, i perquè em va el solo de l'oboè, em va... no sé. Fins llavors t'havies plantejat fer un segon instrument? Bueno, no, però jo tocava l'acordió també. Sí, perquè volia tocar melí, i llavors li vaig dir als meus pares, mira, vull tocar melí, i llavors pues d'això. Però clar, vaig tenir com diferents etapes, no? De vull cantar, vull ser acordionista, i quan vaig veure l'oboè vaig dir, jo vull estar aquí. Va ser el pas definitiu, no? Una mica. I durant tots aquests anys, com abans també ja comentaves, bueno, va ser una època difícil, tota l'època, sobretot de l'adolescència. Una de les coses que vas detectar és que les aglomeracions t'angoixen. Com vas notar-ho? Mira, a l'escola pues jo era diferent de tots, no? Sentia d'alguna manera que no encaixava i feia algunes coses que potser... Per exemple, quan estava molt agobiada, doncs d'això em posava a cantar a classe. Clar, perquè com que jo estava al cor, doncs era la manera de inconscientment, doncs, d'allunyar-te, no?, de l'estrès o el que sigui de classe, no? I llavors, doncs, alguna vegada alguna companya m'havia arribat a dir calla. I jo, perdó, no n'era conscient de que estava cantant, no? I per tant, cantaves en veu alta, no per dins. No, em veu alta, però jo no n'era conscient. Llavors era com, ostres, perdó, que... Vale. Sí, i no sé, em sentia diferent. Llavors, pues, l'ESO va ser una etapa molt complicada. I clar, bueno, va ser això, principalment que em sentia diferent, i els companys doncs també em veien. Llavors era allò de que ningú volia fer treballs amb mi, de no ser quasi ningú, de ser invisible d'alguna manera. Llavors, pues, va ser una mica difícil, sí. En aquella època, també tinc entès que durant l'hora del pati o això, tu te n'anaves a tocar el piano. Sí, clar, bueno, perquè arribaves al pati i arribaves al grup de companyes i tal, i tothom callava, llavors és com, vale, pues, per estar aquí i no tenir tema de conversa, perquè a mi també em costa el tema de conversa i tal, verbalment, vaig dir, pues, prefereixo aprofitar l'estona, i ja que hi havia un piano, pues, me'n vaig estudiar, que tinc molta feina. Sí. Déu-n'hi-do. Llavors vas començar a canviar rutines per evitar també entorns que per a tu eren una mica desagradables? Bueno, clar, intentava, pues, estar... Com que no tenia ningú a l'escola, el cor em sentia més envoltada, més estimada, més d'això. Però clar, l'escola estava sola, completament sola. Jo també m'aïllava, però perquè no encaixava, diguéssim. I llavors, doncs,
Pues sí, clar, a l'hora del pati pues, anava tot al piano, a l'hora de sortida pues, sortia sola, no em parlava quasi amb ningú, treball sola, tot. Gerard, de seguida la Ruth et preguntarà pel diagnòstic, però abans, com és viure tot el que t'està passant sense saber el que et passa? Què vols dir? Com és viure tot això? És a dir, tu notaves que t'angoixava, no?, socialitzar, que t'angoixava en certs entorns com el metro, que necessitaves cantar veu alta, que necessitaves anar a tocar el piano, però ben bé no tenies diagnòstic encara, per tant, no sabies ben bé què et passava, entenc. No, clar, jo em pensava com que... Com és viure això, aquest... Pues és molt dur, perquè et penses que algú està malament en tu, no?, i penses que els altres, pues estan bé i tu no, llavors et sents una mica com fora de lloc, no?, una mica... I clar, rebre el diagnòstic pots entendre moltes coses. Sí. Justament te volia preguntar això, si per a tu va ser un alleujament o et va sorprendre? No, va ser un alleujament. Vaig pensar, ostres, vale, ara entenc tal, i puc arribar a entendre, bueno, pues, per què han passat algunes coses i per què faig algunes coses, no? Va ser un alleujament, sí. A partir d'aquí, van començar a canviar coses o, i l'entorn va reaccionar diferent? O va continuar tot una mica igual? Bueno, és que al principi jo no m'atrevia a dir-ho. Al principi, quan em van donar el diagnòstic tercer, quart d'ESO, jo vaig decidir, prefereixo no dir-ho. Ara sí que ho dic obertament i estic molt, molt conscienciada, molt contenta, molt tal, acceptada, tal, però en aquella època preferia no dir-ho. També, disculpa. A vegades, Jana, segon, eh? No. És que em sorgeixen així preguntes... Algun dia direm com fem aquesta secció. Ho explicaré. Sí. clar, ara ens ho deies tot plegat i ens deies tot el que et costava sense diagnòstic i el que va ser per tu el diagnòstic, que va ser aquest alleujament d'entendre-ho tot. Jo crec que a vegades... L'estigma va d'anada i tornada, no? Igual que et puc preguntar, és tabú parlar d'autisme a dia d'avui? Bueno, la gent té molts prejudicis, això primer. Llavors, clar, quan li dius, mira, sóc autista, alguna gent es pensa una mica el que no és, perquè van a un punt de l'espectre que és molt extrem. I clar, jo he de dir... que l'espectre és molt ampli, vull dir, hi ha de tot, i cada persona és diferent, no? I cada persona li costen unes coses, o cada persona pues, té facilitat en unes altres, pot ser. Llavors, jo diria que sí, vull dir, falta molta informació i falta molta acceptació, i hi ha molts prejudicis i s'ha de canviar, no? Però... Aquí no, falta molta informació. Tu quan et diuen el diagnòstic i et diuen, mira, el que et passa a tu, Jana, és... autisme, es diu autisme. Mm-hmm. Tu sabies ben bé de què t'estaven parlant en un inici? No, m'ho van haver d'explicar una mica. Sí. Però clar, jo vaig... Al principi, quan em van donar el diagnòstic, jo vaig fer teràpia. Mm-hmm. Vaig fer teràpia de grup amb altres nois autistes i noies autistes, i érem, cada un érem un món. Érem diferent. Teníem coses en comú, òbviament, però cada un era un món. I després vaig fer teràpia individual. Que és una mica el que deies, no, Jana? Que normalment quan volem relacionar autisme el relacionem amb una cosa en concret quan l'espectre és molt ampli. Exacte. Hi ha de tot, no? Mm-hmm. Sí, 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 sí. I també, abans que ho comentaves, no?, que per a tu la superació personal també va ser anar-te coneixent, d'aquí una mica també l'alleujament este que comentàvem del diagnòstic, no? Sí. Que per fi va ser una manera de dir, ara començo a entendre una mica què m'està passant. Sí, exacte. Sí, sí, sí. Creus que va arribar tard el diagnòstic? No ho sé, potser una mica, potser un any o dos anys abans hagués sigut una mica millor. T'hauria agradat entendre-ho abans. Sí, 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 la veritat sí. També perquè moltes coses també haurien sigut potser diferent, no? Sí, i sí, sí, sí. El patiment hauria sigut menor. Sí. Tot i això, fer música i sobretot fer-la en orquestra, potser tocar el piano és una pràctica més individual, mm-hmm, diguem, però tocar en orquestra és un clar exemple de treball en equip. Sí. T'ha ajudat la música, m'imagino, eh? Moltíssim. Moltíssim. Jo sempre ho relaciono com que obres una porta i estàs en un altre món completament diferent, que aquí sí que encaixo, no? Sí. I l'orquestra per mi ha sigut
bueno, ha sigut el que m'ha determinat, jo vull estar aquí, jo vull sentir-me així tota la vida, no? I llavors he tingut l'oportunitat de tocar amb diverses orquestres i ha sigut realment un aprenentatge, sí. Quan tu toques amb una orquestra, Jana, i sonen tots els instruments i tu hi ets allà al mig participant d'aquesta sonoritat, com et sents tu? Se't posa la pell de gallina, especialment si és una música que realment que t'arriba, no? I fer-la en conjunt és superespecial perquè sents que tothom és important, no? En una orquestra, si falta algú, es nota que falta, no? Llavors, estar enmig d'una orquestra és una experiència que crec que tothom hauria de tenir perquè és superespecial, o cantar amb un cor, són coses diferents, però és impressionant. Bueno, la sensació està d'estar enmig del rovell de l'ou. Sí, sí. I que si una pandereta no entra a temps ja hi fa. Algú t'ha preguntat, Jana? Ostres, és que tu tens autisme i et fiques enmig d'una orquestra que sou 20, 50, 100 persones. Com va això? Què vols dir que com va? Dic, algú t'ho ha preguntat, això? O es pregunta sovint? Crec que no. Doncs mira, t'ho pregunto jo. Bueno, és molt intens perquè gastes moltíssima energia. Llavors, clar, jo els assajos intento donar-ho sempre tot, perquè vull estar sempre al 100% del que jo pugui donar, no? Perquè m'encanta i m'encanta fer música i tal. Però, clar, després hi ha un tema social que potser sí que costa més, que és després de l'orquestra, doncs sempre doncs la gent surt o va a sopar o el que sigui. Però, clar, jo l'energia ja l'he gastada i ja no puc més. Llavors, doncs, és una part que estic aprenent com a regular, però després d'un concert o després d'un assaig molt intens, dic, no, necessito estar sola, necessito recuperar-me i sacrifico, no, aquesta part més social, que també és important, però sí, és molt intens. I precisament també amb un entorn així, en què hi ha tanta gent i participa tanta gent, amb la música sempre et sents acompanyada, no? Sí, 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 sí. Fer música amb orquestra és tan constant, és com fer música de cambra, però a l'engròs, podríem dir, no? I no amb un, no amb un quartet o trio, sinó pues, amb 100 persones, 120 persones, és molt, molt xulo, sí. I també comentàvem això, que en pic acabes els concerts, després la gent acostuma a sortir, però tu llavors ja has gastat tota l'energia, sí. I prefereixes marxar cap a casa. Sí. Però, per tant, aquesta part més de socialitzar, diguem que als assajos i als concerts tampoc no la perds, perquè tu ets oboista titular o oboista solista de la Jove Orquestra Simfònica de Barcelona, per exemple. Es diu aviat, i això, eh? Sí, sí, però és que a més això implica que has de tindre un lideratge dins de la teua, sí, secció, no? I sí, has de coordinar una secció d'instruments. Llavors, tindre aquesta posició, aquest càrrec dins de l'orquestra, també ha sigut un repte per a tu? Bueno, crec que el tema de liderar s'aconsegueix amb experiència i amb rodatge, diguéssim, no? Llavors, pues, al principi sí que costava, com marco o com faig l'entrada o com duc tot el vent o tota la fusta. Però ara sé com fer-ho i realment és molt xulo perquè, bueno, tens principalment companys amb qui estàs a gust i amb qui pots tocar realment, bueno, a gust. I és molt, molt interessant perquè a vegades sorgeix que tu pues, toques una frase i l'altre et contesta i és com, ostres, que maco m'has respost, no? Llavors, com que no pots parlar, òbviament, perquè estàs tocant, pues, alguna mirada o alguna cosa, pues, és super, super interessant. Però el de liderar i tal s'aconsegueix, jo crec, amb experiència i amb rodatge. I... Mm. Ara parla des de la comunicació, està a través de la mirada i a través de la música. Mm-hmm. També és una manera de socialitzar, no? Sí, per mi molt més fàcil, que no pas amb paraules verbalment. I clar, jo a vegades penso, és que no t'ho puc dir en paraules, i a vegades ho he dit, no t'ho puc dir en paraules, però si em posessis l'oboè o el piano davant, t'ho diria amb música, saps? M'expresso musicalment. Hi ha molts tipus de llenguatge. Sí, sí, sí. I la interpretació, perquè... tu també ets hipersensible, si no tinc mal entès, llavors tu també pots o expresses amb molta més delicadesa o amb molta més precisió si un fort el vols fer més fort o un piano el vols fer més piano, no? Clar, sí, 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 tot amb la hipersensibilitat tot està
Triplicat, sí. Tu també volia preguntar-te si has fet mai alguna altra activitat que no sigui música. Alguna altra activitat? Crec que no. No. T'havies plantejat que potser alguna altra cosa podria ajudar-te o creus que la música definitivament és el que més t'entusiasma i t'apassiona? A mi m'han dit diversos profes i professores que fes ioga. Llavors, no sé, algun tipus de meditació o alguna cosa per relaxar una mica tot tota aquesta vida, no?, de musical. Però no m'ho he plantejat, realment. Abans també comentàvem que la música t'ha ajudat d'alguna manera també a conèixer-te. Quins avantatges penses que té fer música, sobretot a la gent que té autisme? A mi m'ha ajudat com a comunicar-me amb les persones que tinc al voltant. Vull dir, principalment això. Però crec que és una molt bona manera d'expressar-se, també. I alhora pot ser també de sortir una mica en alguns moments de la zona de confort? Sí, alguna vegada sí, però en un moment estic bastant, bastant còmode. I portem tot el temps parlant, no?, de la música i vincular-ho també una mica amb l'autisme. Te molesta que des que saps que tens autisme se't vincules sempre ja amb això? Depèn de com ho enfoquin. Vull dir, si ho enfoquen en una part molt, no sé com dir-ho, molt tirant cap a l'autisme i deixant molt de banda la música, llavors sí que dic, bueno, potser anem cap a la música, no? Però si ho equilibren, pot estar bé. Mira, voldria explicar una anècdota que ara m'acaba de vindre al cap, que és que relacionat amb el tema de la hipersensibilitat i l'autisme i el cor, quan era el cor infantil, devia tenir 13-14 anys, del cor ens van triar com a crec que 11-12 persones, no me'n recordo realment, per anar a Pisa a cantar les vespres de Monteverdi amb John Eliot Gardiner. Wow. I el cor Monteverdi, i jo vaig ser una de les escollides. I va ser una experiència, bueno, que encara se'm posa la pell de gallina, no? I vam cantar el Duomo, que és bueno, impressionant, i allò ressonava moltíssim. I me'n recordo que un cop acabat el concert, que va ser una experiència, bueno, brutal, va ser, sí, un altre món. No sé per què, ni com, ni per què va passar que em vaig posar a plorar, però no una llàgrima, vull dir, bueno, molt, em vaig posar a plorar molt. I la directora, què et passa? I tothom, què et passa? Jo no sabia què em passava. I era tota l'emoció que havia viscut al concert, que després sabia com, bueno, deixat anar, no? I inclús la directora, quan vam tornar de Pisa, li va dir a la meva mare que li ha passat això, no sé, estic molt preocupada. I després, quan ens van donar el diagnòstic, vale, vam entendre per què, no? Però va ser un xoc emocional molt fort. I del que és capaç la música. Sí. Abans, Jana, et preguntàvem si creus que és un tema tabú encara a tractar l'autisme, i deies que sí. Què creus que cal fer per millorar això? Crec que podria, no sé, a les escoles, sobretot, perquè quan ets més petit, pues la gent no ser conscient, pues potser és més cruel, no ho sé. Però no sé com explicar-ho molt, o inclús a la classe, doncs, professors, o no sé, tenir-ne molta consciència, no sé com dir-ho, però fer-ne encara més de la que ja se'n fa avui en dia. Ja ara faré una cosa d'aquelles que igual m'engeguen, perquè m'han dit que no vol parlar. Però jo ho faré igual. Uri. Hola, bon dia. Bon dia. Espera't, que et pujarem el micròfon. Espera't un segon, eh? Ara va la Eva de xarxes socials i ens ajuda i a pujar el micròfon. M'han dit que no volies parlar, Uri, però jo sóc així d'entremaliat a vegades. Veus què passa? Ja m'està fent cares. Puri, com ho has viscut tot plegat? La Puri és la mare de la gent. Evidentment. Home, tot el que ha explicat ella ho diu molt clar, perquè ho té molt interioritzat i també la seva experiència és la més vàlida. Ens vam alleugerar d'entendre tot el que li havia passat des que era petita. És real que tant de bo ho haguéssim sabut una mica abans,
I el que tu li preguntaves de què demanes perquè la gent que té autisme no pateixi, doncs sobretot molt de respecte, que la gent aprengui a respectar tots els estils de vida, de comportament, que comprengui que si hi ha actituds que a vegades no són les adequades, inclús en infants, doncs que hi ha un rerefons i que només comprenent-lo, ajudant i entenent el que li passa, s'ajudarà aquella persona i s'ajudarà que no pateixi i que després en un futur tingui seguretat en si mateixa. Aleshores, el saber-ho i acceptar-ho i poder-ho fer públic és l'única manera de viure en plenitud i amb tranquil·litat i d'una manera plena. Porim-lo bé que parles, per favor. Escolta, què sents quan veus a la Jana tocant més una orquestra? Home, jo estic molt, molt, molt feliç, estic molt tranquil·la perquè en un moment donat, clar, quan ella era petita deia jo m'agraden els animals i vull ser veterinària, però quan va veure que les mates li anaven molt malament, que el tema de ciències era molt abstracte, deia, bueno, doncs passejaré gossos. Això ja em va desanimar una mica. Després va dir, vull tenir una granja amb cabres. Dic, nosaltres no som del món rural, amb tot el meu respecte era molt difícil. Després em va dir, jo vull tocar l'acordeó. I au, la mare li comprava tot el que ella, la nena, necessitava, perquè com que la veia que no estava, que no tenia amiguetes, que no estaven a la mateixa onda que els altres nens, jo intentava complaure-la amb les coses que ella sol·licitava. I va voler un acordeó perquè ella es va entusiasmar amb la pel·lícula Amélie, i volia, amb la manta sonora, perquè sobretot les pel·lícules, les Jan Tiersen ha sigut un dels nostres objectius i per ella és superemocionant. I va voler tocar amb ell, jo li vaig comprar l'acordeó i ho va aconseguir amb una certa rapidesa. Després va dir que necessitava tocar música de l'Oblivion d'Astor Piazzolla i li vaig comprar un bandoneó. Vaig buscar un professor argentí i també vam fer classes per arribar a tocar l'Oblivion d'Astor Piazzolla. Llavors ja entrava ell, estava fent piano al Conservatori del Liceu, i la directora em va dir, què estàs fent? Deixa't de tonteries. No pots comprar-li tots els instruments que vulgui i comprar... Dic, però és que tot el que li compro i el que ella demana que vol fer, ho pot fer. No pot fer moltes coses que fan els altres nens, perquè no podia comptar, no comptava. En fa altres? Sí, en fa altres, exacte. Ella no comptava, li va costar molt comptar, no podia anar a comprar. Tenia 8 anys, 10 anys, no podia entrar a un súper, no podia anar-se a buscar una ampolla d'aigua. No podia demanar-li a cap company ni companya que li fes, perquè no ho entenien, perquè no ho podia fer. No podia sortir sola a donar la volta al gos, perquè es perdia. Aquí tinc els problemes de l'autisme, els problemes reals, perquè tot expliquem la part, la vessant bona, però la vessant dolenta és que ja ha tingut moltes dificultats i moltes diferències amb lo habitual i lo quotidià que fan altres nens. Aleshores, aquests problemes que tenia, jo els compensava donant-li gust amb tot el que ella se'n sortia molt, no? Amb potenciar-li els talents que ella despuntava, que eren insòlids, perquè ningú podia tocar el que ella tocava en un moment tan ràpid i amb qualsevol instrument. Encara hores d'ara ho fa. Amb instruments de vent li dones un instrument de vent, que no és l'oboè, i el toca. El toca. Brutal, Pili? Sí. Puri, em sembla brutal que ho puguis verbalitzar d'una manera tan sincera davant de la Jana. Sí. I jo el que et vull preguntar és quan... Quan te n'adones que això ho pots fer per primera vegada? Doncs això ho vam començar a fer potser... Clar, ella va anar... vam començar a anar al psicòleg quan anava als Maristes, perquè anava a una escola molt gran, molt gran, i començava a tenir dificultats. Ella estava sola al pati. Ella donava voltes pel pati i no es relacionava. I la professora em va dir, és rara, i a més és que no ria, no va, activament no tira. És una nena que no tira. I jo pensava, com pot ser que no tiri? Si sap moltes coses, sabia totes les races de gossos, totes. Podia fer un puzzle de 1.000 peces. Per la part del revers, sense mirar la fotografia, i ho feia en una setmana, això a l'estiu. O sigui que feia, i em deia que no tirava, que no faria l'ESO, que no seguiria endavant. Aleshores anàvem al clínic, estàvem fent el diagnòstic, li estàvem fent l'estudi, però ens van aconsellar, i ho vam fer així, de canviar d'escola. Vam anar a una escola molt petita, a una escola d'una sola línia, i al fer el canvi tot es va solucionar temporalment. Va ser un estat de felicitat, i vam deixar aquell estudi de banda.
Aleshores, va estar en aquella escola 2 anys feliç i al cap de 2 anys vam començar amb els mateixos problemes. L'aïllament, una mica la ridiculesa, el menyspreu de no voler fer coses amb ella perquè no les feia bé, però per contra també es mostraven els nens, les nenes, sobretot amb molta gelosia, perquè anaven a la mateixa escola de música i ella anava molt ràpida, i podia tocar qualsevol cosa que volia, quan els nens estaven ensenyits. Potser és una manera d'ensenyar que també s'hauria de revisar com s'ensenya la música avui en dia, no? Que estan sotmesos a una partitura, a una normativa, i també els hi coarten una mica la seva iniciativa, la seva expressivitat, la seva improvisació. I ella ho feia des de tota aquesta vessant. Ho feia des del cor, la música, no la feia des del racionament, no? De raciocini, vull dir, que és com s'ensenya, des de la part científica més que la part intuïtiva. I com que veia que hi havia aquestes enveges, que hi havia aquest aïllament, al cap de 2 anys d'estar en aquesta escola petita, vam reiniciar una altra vegada el tema de les visites a psicologia al clínic. El que fa una mare per una filla que no té prou, i deixeu-m'ho dir, el que fa un tècnic per un programa de ràdio, que el José no ho ha vist, però quan ha posat el vals de Meli, la Jana ha aixecat el dit polze, i ha fet com ok. Jana, ara la mare ens ho deia, que et costaven a tu les matemàtiques perquè arran de tot plegat. La meva gran pregunta és, perquè jo sempre he relacionat, sense saber-ne, jo sempre he relacionat fer música amb saber de matemàtiques, perquè té una part que és matemàtica, no?, la música. Sí, té el ritme que és pura matemàtica. Sí. Llavors, com has saltat tots aquests obstacles a dins del món de la música? Pues mira, jo el que a mi em costa molt llegir el ritme d'una partitura. Les notes en un dictat, per exemple, així d'oïda, un dictat d'oïda, les notes te les puc col·locar totes al seu lloc, perquè amb l'oïda, pues, absoluta, se sent tot, no? Però amb el ritme, no sé, a vegades em costa molt encabir-les, no?, dintre del temps o del compàs. Llavors, jo, la meva tècnica és escoltar la peça. Escoltar-la i cantar-la per saber exactament, vale, pues, a la mateixa vegada que l'estic escoltant, doncs la canto, i si la puc cantar, llavors després la toco i dic, vale, estic a lloc, no? Però costa, sí. Entre el piano i l'oboè, m'imagino que et decantes una mica més per l'oboè. Sí, per les orquestres. Per les orquestres. Sí. Sí. I quina seria la teua gran fita? Amb quina orquestra te l'agradaria acabar tocant? No ho sé, però m'agradaria acabar tocant en una orquestra. No sé quina, però m'agradaria sentir-me així de plena, pues, tota la vida que pugui, no? I no sé, aviam què passarà. Jo seguiré treballant, i la meva idea, pues, és quan acabi el superior marxar fora a fer un màster a Alemanya o per allà o on sigui, però sortir, no?, a conèixer món, a conèixer gent, i ja sobre què passarà. Però la meva idea és poder acabar en una orquestra i sentir-me així, pues, tot el temps que pugui. I acabem amb més música. Abans ja m'ho has comentat perquè has triat aquesta cançó, però sí, torna-ho a explicar. Bueno, és el solo d'oboè de Scheherazade i de Rimsky-Korsakov, que em vaig enamorar de l'oboè justament per al 2016, per aquest solo. I va ser, bueno, pues, la pedra del camí que va començar tot. I llavors, pues, és molt important aquesta obra per mi. Sí. Ha sigut una mica el que t'ha encaminat a seguir per esta via, no? Sí. Dedicar-te a la música, dedicar-te a l'oboè i decidir que d'això en faries la teua professió. Sí. Jana, jo només et vull demanar una cosa.
quan et toqui ser allà a Viena tocant per al concert d'any nou, que vindràs a visitar-nos aquí a Radio Estel? I tant. Val. I tant. Gràcies. Gràcies, Jana. Ets una valenta. Moltíssimes gràcies per venir a la caravana. Gràcies a vosaltres. Uri, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per convidar-se. Res, dos minuts i mig ja arribarem a les 11 del matí. Ruth, gràcies per portar-nos una altra història com aquesta. Encantada. Preciosa. Què hem de fer, però? Si algú vol apostar per la seva història i explicar-la i fer-la pública perquè creu que així ajuda els altres o perquè creu que li va bé, de qualsevol manera. Perquè moltes vegades diverses històries que han portat aquí, precisament el que ens han explicat és lo bé que els va, primer com a repte de vindre aquí i explicar-ho, i després també, no, per a ells mateixos recopilar una mica tot el que ha sigut la seva història i verbalitzar-la, no? Com una mica d'alguna manera de teràpia en 40 minuts, que en parlem en calma. Si és el vostre cas o d'algú conegut que penseu que pot encaixar i pot voler explicar la seva història, només cal que ens feu arribar els vostres missatges al 663 99 30 62, 663 99 30 62, m'on feu 5 cèntims i nosaltres ja us demanarem més informació. Gràcies, Ruth. Fins la propera setmana. Adéu-siau. Molt bé. Sí, sí. Que ja està bé, eh? Tremendo. Després veus que no callo, eh? Calla després. Jo no vaig callar. No, perquè després no deixo anar, eh? I a més, em passa com amb ella, eh? Que no concreto, eh? M'has preguntat una cosa que no t'he contestat. Ho has vist? Home, m'ha preguntat, des de quan pots parlar això amb ella? I on t'ha menat? Ui, aviam... Moltíssimes gràcies per tot. Gràcies a vosaltres, gràcies per convidar-nos. És veritat que és una experiència una mica teràpia, no? Perquè... Sí.